Hola, com va? Soc la Dora, vaig estudiar el català a la Universitat de Zadar, a Croàcia, i vaig participar al campus l'any 2017 a Girona i Andorra. Se'm fa molt difícil pensar en només una paraula o una frase que millor descriu aquesta experiència que vaig viure al campus, però si he de triar una paraula, diria indescriptible, perquè definitivament és una experiència que no es pot descriure amb paraules. Simplement puc dir que és una de les experiències més meravelloses que he viscut i estic molt, molt, molt contenta per haver tingut aquesta oportunitat. Adeu!